vuelves a picar y se te va. Estamos aquí haciendo una fiesta, ¿no? Para ver si conseguimos un poco de apoyo para el proyecto de las escuelas del sol. Un proyecto que hasta ahora era público y que a partir de la subida del gobierno de testigos han decidido que va a dejar de ser. Nosotros estamos intentando que nuestras guarderías, que son un caso aquí de Jaén, formen parte de ese proyecto. Ahora iban a ser una guardería, van a hacerlo de manera privada, van a gestionarlo privado. Bueno, de fet, són més de 150, són més de 150 famílies que ens hem quedat sense escola bressol. L'Ajuntament havia de construir dues escoles de cada any que ve. De cara al curs actual no les ha construït. I malgrat això, avui el que fem és constituir un AMPA de pares amb fills sense escola, però almenys ja som un AMPA. I dins d'aquest marc pues, estem fent una sèrie d'activitats. No? Com per exemple estem ajudant a l'Ajuntament a construir les escoles i fer el seguiment de les obres. No? Què més? Què més, Xavi? Bàsicament vull dir, és un acte de reivindicació de la nostra escola. Vull dir, l'Ajuntament no ens l'ha donat, vull dir, haurien d'haver començat aquesta setmana, vull dir, els nostres fills haurien d'estar escolaritzats aquesta setmana i no ho estan, i malgrat que l'Ajuntament no cregui, vull dir, que els nostres fills han d'estar escolaritzats, no ens hagi volgut donar cap solució, vull dir, nosaltres ens constituïm com a AMPA, diem que sí, vull dir, els nostres fills haurien d'estar a una escola bressol, a una escola bressol pública, i bàsicament aquí estem. Estem aquí donant suport als pares i mares de l'escola Bressol Jaén i Caspolino, que avui es constitueixen en l'associació de pares i mares, i juntament amb altres escoles bressols del barri, reivindicant que no es canviï el model, que és un model d'èxit i de qualitat de les escoles bressol municipal públiques, doncs sembla que es volen privatitzar aquesta gestió. I bàsicament doncs aquí estem uns quants centenars de pares i mares i de nens, passant fred però molt contents i també, doncs, com us deia, reivindicant la qualitat de l'escola pública catalana. Estem constituint l'AMPA de l'escola Jaén i Caspolino. És la primera AMPA sense escola. Estem esperant que l'Ajuntament es decideixi a donar-nos una solució també sense escola o bressol, tot i que ens van exigir que passa l'any passat. O sigui que estem esperant. No podem renunciar la societat al dret a l'educació de los niños, ¿no? de los infantes. Y suprimir eso por razones económicas yo creo que es un grave error democrático y político. Jo crec que és molt meritori que una gent que s'han quedat sense les condicions i les regles de joc sobre les quals jugaven hagin decidit fer una iniciativa molt, molt curiosa i innovadora, que és un AMPA sense escola. Jo crec que els permet una unitat d'acció tots plegats de reivindicar una sèrie de coses que jo crec que en el temps que fa i amb el fred que fa s'ha de lloar que hagin pogut reunir tanta gent. Per tant, hem vingut aquí a donar-los suport i a veure com evoluciona la temàtica, no només individual de cada família, sinó sobretot la col·lectiva. L'escola degli asili nidi stanno diventando più come dei pollai industriali che non, no? Tutti i polli messi uno sopra l'altro. Questo è il nuovo modello dove non c'è spazio neanche per vivere. Questo è il nuovo modello, la scuola Bressol a Barcellona. Grazie alla web. Si te interesa conectar con el colectivo, nos enviáis un email, te ponemos. Son 100 y pico. Vale.